Bona tarda a totes. Benvingudes a aquest acte de la xarxa de Dones per la Salut. Un any més que celebrem el 28 de maig, que és el Dia d'Acció per la Salut de les Dones. Per les que esteu per primera vegada en un acte nostre, que pensem que segurament hi ha molta gent nova perquè hem tingut molt d'èxit i normalment quan ho fem físicament, excepte la vegada que va venir la monja, no? La Teresa Forcades, que hicimos un llenazo, però bueno, normalment venen 40, 50 persones i ara som el triple. Doncs benvingudes. Res, el Dia d'Acció per la Salut de les Dones es va instaurar el 1987 a unes jornades de la Red de Salud de Derechos Reproductivos, no sé si lo digo bien, i des d'aleshores es celebra cada any. I aquí a Catalunya, un grup de dones de Caladona, de la meva associació de CAPS i alguna associació més van pensar 10 anys després, al 97, que era una bona idea fer també una celebració el 28 de maig i que també era una bona idea per fer aquesta celebració contactar amb els grups de dones que hi hagués a Catalunya relacionats amb temes de salut, en un sentit ampli. I així ho vam fer, va contactar, es va fer el primer acte, va ser un èxit i es va acordar repetir-ho cada any. I d'ahir va sorgir aquesta xarxa, que està formada per 20 i escaig grups, molt diversos, però centrats en temes de salut de dones i en empoderament de les dones sobre la seva salut. I ho podeu llegir tot a la pàgina web de la xarxa. Aquest any, el grupet que ens reunim cada any per preparar coses de la xarxa, no cada mes, doncs ja havien pensat què farien el 28 de maig. Pensaven parlar de salut mental i embaràs. Però va arribar aquesta pandèmia inesperada, aquesta situació tan estrambòtica i diferent i sobtada, i vam pensar fa uns dies, quan van començar després, una vegada que estaven sortint del xoc, van començar a reunir-nos així de forma virtual, van dir, què fem pel 28 de maig? I van decidir fer un acte d'aquest tipus, així virtual, i també van pensar que el tema de salut mental continuava semblant-nos interessant, però que potser s'havia d'adaptar, parlar de salut mental i dones i confinament i tot el que ha passat. Això ja sabem que és molt ambiciós i és molt ampli, però intentem donar unes quantes pinzellades. No vull enrotllar-me més i us explico una mica com serà el format d'aquest acte. En primer lloc parlarà la Laia Rosich, que és psicòloga, que ha estat molt vinculada a la xarxa des de la seva associació El Safareig, però ara està fent altres coses i és vicedecana del Col·legi de Psicòlegs i farà una conferència d'uns 20 minuts. A continuació, donaré pas d'una en una a representants de grups de la xarxa que han volgut participar en 5 minuts d'intervenció combinant el tema salut mental i dones i aquesta situació i el tema específic de la seva associació, que ens explicaran uns quants trets de les coses que han vist, de les coses que els preocupen i de les iniciatives que estan intentant portar a terme. I vosaltres, la gent que està connectada, esteu veient això per YouTube i podreu intervenir, podreu escriure en el xat les vostres reflexions o preguntes o el que sigui i al final de les intervencions una altra de les nostres companyes, la Carme Catalán, llegirà aquestes intervencions o farà un resum si coincideixen unes quantes i tal i intentarem que les ponents contestin. I la idea és que l'acte duri 1 hora i mitja, més o menys. I sense més enrotllar-me més, li dono la paraula a la Laia Rosich. Bé, doncs, en primer lloc, agrair-vos aquesta petició per part de la xarxa. Efectivament, jo vaig treballar molts anys en el Safareig, ara fa 3 anys que no hi soc, i soc formadora. Molta part de la vinculació en la xarxa ve d'estar en molts espais de treball
sobretot en l'abordatge de les violències masclistes. El que passa és que, evidentment, una vida sense violència és transversal, engloba absolutament totes les qüestions de salut. Per tant, ens hem anat trobant moltes en diferents espais i, sempre agrair que des d'aquesta visió, aquest marc com a vicedecana del Col·legi de Psicologia de Catalunya en aquest moment, m'hagueu pogut convidar, encara que fa sempre una mica d'impressió, perquè realment per això és important que l'acte sigui molt coral, perquè vosaltres sou les persones realment expertes en salut i en dones. A mi només se'm va indicar que pogués fer com una breu pinzellada, una breu pinzellada d'inici, que intentaré que sigui el més sintètica, però prou ampli, com perquè després, des de l'experiència de cadascun dels grups que formen part de la xarxa, pugueu aprofundir una mica més, en aquests minuts que deia la Margarita, de poder exposar. Sobretot jo crec que potser els factors més de l'experiència directa que esteu tenint en cadascun dels àmbits en particular. Per tant, jo només em plantejo, a veure si veieu la presentació, entenc, no? Fer això, aquestes 4 pinzellades sobre el primer impacte, les conseqüències, aquesta nova normalitat, per dir-ho d'alguna manera, i aquestes esperances de futur. Sí que és veritat que les 2 primeres setmanes el que ens hem trobat en aquesta emergència sanitària, hi havia una part de molt de desconeixement, el que majoritàriament la gent exposava era aquesta sensació de la pèrdua de llibertat, de frustració, de no poder dirigir la pròpia vida. També la relació amb la mort, totes aquestes morts que s'anaven succeint, que anàvem sentint, i per tant també com de certa fins i tot incredulitat. I en definitiva jo crec que el que hi va haver d'una forma molt majoritària és aquesta connexió amb la vulnerabilitat i la fragilitat de la vida, que normalment anem vivint sense entrar-hi massa en contacte. Aquí la diferència de gènere també és abismal, és evident que les dones, per les cures i els vincles que establim, probablement la podem tenir una mica més present, però és veritat que tenim un marc i un context laboral que pensa en aquest home blanc, heterosexual, autònom, que no necessita res i que només ha de produir. Parlàvem, doncs, perquè és veritat que hem anat parlant, i jo crec que n'hi ha moltes, es parla de moltes corbes, es parlava d'aplanar la corba bàsica, de la contenció en aquell moment, en l'atenció, i a nosaltres, com a col·legi, en totes les intervencions que fèiem, sempre ens semblava molt important també aquesta corba de la intoxicació, de la informació en aquell moment. Aquesta corba que a vegades es dona, aquest efecte Dunning-Kruger, de molta confiança, però molt poca experiència, perquè era una cosa nova, i amb molt poca expertesa, però que realment teníem moltíssima gent opinant, moltíssima gent, a vegades de la manera, potser amb bona voluntat, però que podia crear també molta més alarma i molta més por. Sí que és veritat que davant del primer impacte es generen un munt de serveis, d'institucions, de professionals, comunitaris, que jo crec que han estat claus. Així com moltes entitats es van adaptar l'atenció telefònica, van adaptar a l'atenció per mòbil, amb Telegram, amb WhatsApp, totes aquestes xarxes de solidaritat. Nosaltres, per exemple, com a col·legi vam treure molt ràpid aquestes recomanacions de gestió psicològica i 2 telèfons d'atenció, un a la ciutadania i l'altre a professionals, a persones que tenen professions sanitàries. I jo crec que el que era més important, ara us dono algunes dades en relació a les atencions, però el que era més important sobretot és que aquestes eines, aquests cartells, aquestes eines servien per enviar-les. És a dir, jo crec que el més potent que hem tingut ha sigut aquesta creació de xarxes i de poder-nos dir que com estàs, estem aquí, estic aquí, t'envio això que potser et pot ser interessant i que llegir-ho potser et calma o potser et dona alguna idea. Jo crec que aquesta era una qüestió important. Si entrem en aquesta zona més groga de les conseqüències, el que comencem ara és a veure una sèrie de conseqüències o avaluar o tenir dades d'una sèrie de conseqüències. I tenim també totes aquestes altres corbes. Les corbes, la primera corba més forta en relació a la mortalitat, la segona que era l'impacte, l'impacte d'aquesta corba tan alta i tot el que suposava, fins i tot amb les condicions per les persones que no tenien problemes en relació al Covid. Una tercera ona que vindrà més tard també, que té a veure amb totes les cures que s'han interromput o que han passat, que s'han hagut de parar, justament, i tenien una tensió crònica. I hi ha aquesta línia vermella, que és tan ascendent, que és tan forta, que seria com aquesta corba de l'impacte psicològic.
de l'impacte psicològic, econòmic, sobretot, i també de burnout, no? De cremar-se professionalment, sobretot en el camp sanitari. En el telèfon, aquestes són les dades oficials, diguéssim, de l'Ajuntament de Barcelona, que hi ha el telèfon que es va oferir des del Col·legi de la Ciutadania, però també altres telèfons d'atenció. Sí que veiem, no?, que s'han rebut moltes trucades, que majoritàriament han estat, no?, ha estat un servei utilitzat per les dones, un 72%, i a més, en molts casos entre 49 i 69. Jo crec que això també és una eina de resistència, no? El poder agafar un telèfon, el poder demanar ajut, el pensar que pots trobar a l'altre costat algú amb qui parlar i que et pot ajudar. I és cert que en aquest temps, aquest primer mes, aquest mes i mig, no? Doncs efectivament hi havia sobretot aquesta por al contagi, no? L'angoixa, el contagi i les implicacions, sobretot amb les persones que vivien soles, no? I per poder cuidar dels vincles familiars, evidentment la sobrecàrrega de les persones cuidadores, l'impacte, no?, de la mort, del dol en un context on no pots mínimament, no? Si ja som una cultura que no portem massa bé aquest tema, doncs no pots fer un dol amb tota la, no?, com a mínim amb els ritus habituals, diguéssim, no? La sensació d'aïllament i de soledat, no? Evidentment, la incertesa en relació a l'economia, i és veritat que en alguns casos, sobretot les persones, que a més tots aquests equips de salut mental que s'han hagut d'adaptar, no?, a fer seguiment per telèfon o a ser, no?, bonament les atencions possibles, perquè hi va haver tot un canvi molt important en tots els equips, no? Doncs en alguns casos on hi havia un increment de simptomatologia, no?, amb les persones amb trastorn mental o amb addiccions. I, evidentment, tot el tema dels nens i nenes, que el recuperem una miqueta més endavant, no? Sí que és veritat que jo crec que ara començarem a trobar molts estudis, doncs aquest, no?, interuniversitari, entre diferents universitats, els efectes, no?, doncs quasi un 80% de persones que mostren angoixa, sobretot per la incertesa, un 47% de sentiments d'irritabilitat i de ràbia, un 45% de canvis d'humors, un 43% de sentiments depressius i desesperança, no? I crec que, bé, la potència d'aquesta xarxa, precisament, no?, totes les persones interessades en aquests temes, és efectivament poder-li posar gènere, no? Perquè si no tenim titulars com aquest, no?, de l'impacto psicológico de la pandemia se ceba en las mujeres, que el titular en si té un sentit, efectivament, ara veurem, i tant que té un sentit, no? Però que a vegades en els continguts queda molt poc, no?, molt poc expressades quines són les causes, no? I, per tant, tot aquest sistema i aquest marc cultural patriarcal, no?, que ho poden explicar. És a dir, perquè, no?, doncs han perdut tenen menys confiança, han perdut optimisme, han perdut vitalitat, no?, com si fos una cosa, diguéssim, individual o puntual, no? I efectivament l'estudi deia, però també d'altres, doncs que així com hi ha símptomes similars, no?, en persones joves o en persones que han tingut la malaltia, doncs en les dones, encara que els símptomes remetin o que no sigui aquesta la causa, no?, aquest malestar continua. I efectivament és perquè hem de poder-li posar, no?, aquesta perspectiva de gènere a la salut i a tots els estudis que puguem fer en relació a aquest impacte fort, no?, del que hem viscut i ens toca encara viure, no? La Sara Moreno va fer un petit vídeo al cap de bastant poc de començar, era un vídeo de 3 minuts, però que molt sintèticament situava 8 dimensions amb les que analitzar, no?, tota aquesta pandèmia en perspectiva de gènere, i em semblaven molt interessants i les relato agafant-ne, bueno, m'he col·locat un parell més, no? La primera seria, evidentment, les qüestions de salut, i ja veiem, no?, que hi ha algunes qüestions diferencials. Aquí veurem quan puguem tenir més estudis, no?, de la mortalitat masculina, però també de la infecció de les dones, evidentment per qüestions per la pròpia tasca i per les cures. També sembla que hi hagi algun biaix important en relació a persones que tenen una simptomatologia molt important durant molt de temps i que majoritàriament són dones, però no tenen pics, no?, de gravetat com per acabar una UCI. És a dir, que hi ha una sèrie de qüestions en relació a la salut física que probablement s'aniran coneixent. Hi ha, evidentment, un impacte amb la medicalització, no?, perquè ja partíem de desajustos importants entre homes i dones en relació a la medicació, sobretot del malestar, això ja ho sabem, no?, i com es comença a apuntar que s'han duplicat, no?, analgèsics sedants en treballadores, és obvi, en aquest marc, no?, de les cures.
una dificultat molt habitual en el son i també en la concentració, no? Després entrem en més factors. Durant un temps es parlava d'aquesta qüestió en relació a la cura i a la llar. Aquesta gràfica de l'Institut IQ ens diu que, pel que diuen elles en la seva investigació, diguéssim, les qüestions que ja eren inequitat, i aquesta qüestió que és desigual en les tasques domèstiques es manté. Sí que és veritat que l'única causa, és a dir, no han trobat grandíssimes diferències, excepte en la compra. És a dir, que aquestes qüestions que a vegades en algun moment s'havia comentat, si es veien més homes en alguns serveis, també en les compres, sortint, quan només es podia sortir sota això, sí que sembla que potser hi ha hagut algun canvi en aquest sentit, però que tota la resta, diguéssim, sobretot la neteja i les qüestions relacionades amb la roba, continuen amb la mateixa inequitat, que és important, de 70 i 30. Hi ha altres dimensions com l'ocupació, evidentment, hi ha una segregació horitzontal de quines són les dones, del servei sociosanitari, del servei de sectors essencials i que, per tant, han estat treballant, s'han vist també més exposades. Evidentment, la qüestió, no entro molt aquí, però en relació a les residències i que amb una mica de temps probablement serà el tema en què necessitarà un anàlisi profund de com estem cuidant a les cuidadores. La majoria d'usuaris també són dones, la majoria de treballadores també són dones. I, evidentment, hi ha una dimensió que afecta les dones, que és tota l'econòmica, la precarització, els temps, la no regularització, les economies informals i la feminització de la pobresa, que ja era un marc del que partíem i que, evidentment, en una situació i en una crisi d'aquest tipus s'agreuja i, evidentment, provoca molta més angoixa, molt més malestar, moltes més dificultats per conciliar la son, etc. Un punt, que era el 7è, en relació a les violències masclistes, no m'extenc aquí perquè hi ha altres, hi ha la companya Tamaya, la Letícia, hi ha altres entitats, però sí que és veritat que, evidentment, la diferència ha estat clau entre un confinament en un espai segur, en una llar segura, en un espai de seguretat, i tot el que ens pot passar ja en un espai de seguretat amb un espai que no és segur. Sí que és veritat que s'han comptabilitzat molt les dades i han incrementant d'atenció telefònica i també potser s'ha donat un relat, jo crec que això també és interessant amb el temps poder-ho analitzar, molt des de la urgència i potser la contenció o el sosteniment. Tota la xarxa ha estat atenent, ha estat intentant atendre telefònicament, buscant-se les 1001 maneres de poder mantenir aquests vincles, però en qualsevol cas el que sí que està clar és que ens ve un repte molt important endavant en relació a aquest desconfinament en aquests serveis. La Sara situava també aquestes dimensions en l'essència en la política, com bàsicament hem vist homes fent ciència o hem vist molts relats d'homes fent ciències i la importància de poder sentir i de les dones, i també en la política. Ja sabem que no és el fet de ser dona en si, sinó per poder tenir aquesta mirada feminista, i aquí també hi ha hagut moltes crítiques. Si s'ha de dirigir amb més aplom, si no es poden mostrar els sentiments. Em sembla que és una reflexió interessant i poder veure quines són aquestes responsabilitats i com pensem que ens hem de mostrar cap a la població i poder mostrar seguretat, però alhora una emocionabilitat, perquè si no hem entrat en aquests relats de militars i que jo crec que també han provocat molta por. És a dir, perquè si és una guerra hi ha persones, i així ho relataven al telèfon, de les persones que són més grans, que se senten molt menys vulnerables en aquest llenguatge belicista i en haver de lluitar amb aquesta guerra. Per acabar en els dos últims punts, estem tornant a aquesta no normalitat. Ens pregunten molt en el col·legi tot el tema de volen fer com una espècie de síndrome de la cabanya, si hi ha un síndrome de la cabanya, no hi és, no entrarem a fer més síndromes ni a generar més pors ni malestars. Evidentment hi ha canvis, necessitem flexibilitat, confiança, tenim reptes en relació a les pantalles, tenim reptes enormes en relació als nens i nenes i adolescents, perquè han estat tractats d'una manera molt dura en aquesta crisi. Tenim un repte enorme en aquest teletreball, estan començant a sortir alguns dels estudis en relació a que les dones, evidentment, s'han quedat als pitjors horaris, s'interrompen molt més, totes aquestes qüestions que fan treballar amb molt més d'estrès.
i comencem a tenir alguns documents, no?, de Nacions Unides en relació a la salut mental, i jo crec que una de les qüestions que assenyala, sobretot, és aquest enfocament centrat en les xarxes i en la comunitat, no? És a dir, assegurar, a més, els serveis, aquests serveis que ja estaven debilitats han d'estar forts, no? I, per tant, és bàsic poder tenir, teixir aquestes aliances, sobretot en el veïnat, en les amistats, en els espais, no? Acabo només amb que probablement ens ve aquest còmic, no?, d'aquesta ola del canvi climàtic, no?, i que efectivament no és una qüestió de pessimisme ni molt menys, no?, sinó que realment potser és una oportunitat, un cop recuperem, no?, els drets civils, d'ampliar xarxes comunitàries, de treballar des d'aquest ecofeminisme, no?, aquest canvi de model, aquesta relació també amb el món, no?, de trobar maneres d'aplicar aquesta interseccionalitat i potser un canvi de vida, no?, i de presses, de temps, que potser ens pot aportar, no?, alguns canvis positius. Bé, ha sigut una superpinzellada, però m'he ajustat als 15 minutets. O sigui, és que jo ho deixo aquí, us deixo el correu per si hi ha qualsevol cosa i continuem amb el debat i la resta de companyes. Merci. Gràcies, Laia. Moltíssimes gràcies. També has deixat moltíssimes coses escampades, no?, a la taula. Fantàstic. I a més és veritat que t'has ajustat. Estava pensant, li aviso que li queden 5 minuts i he vist que ja estaves dient que s'acabava. S'acaba. Gràcies. Doncs ara començarem amb la ronda de les intervencions, de les mini-intervencions de les participants, de les representants de grups de la xarxa. I comencem per la María Luisa García Berrocal, que és de Creació Positiva. María Luisa, quan vulguis. Quan et falti un minut, t'avisaré. Gracias. Y bueno, me siento un poco rara después de la magnífica introducción de Laia. Mil gracias y mil gracias a la Xarxa porque es un lujo poder participar en este espacio. Un poco pidiéndonos, desde la Xarxa nos pedían un poco, ¿no?, que explicáramos un poco qué es lo que habíamos visto en todo, ¿no?, en todo este contexto o antigua o nueva realidad, y de alguna manera que era lo que más nos preocupaba. Y nos preocupa un poco el repunto también hacia el futuro. Lo que hemos visto lo ha explicado perfectamente Laia. Básicamente nosotras, sobre todo que estamos trabajando básicamente en temas de salud sexual y específicamente con mujeres que viven con el VIH, nos hemos encontrado con esa fragilidad de lo que entendemos como salud en global y desde una perspectiva holística. Es decir, es que realmente la interseccionalidad entre todas la salud, por decirlo de una manera, se queda bastante patente. La salud mental se viene afectada por esa fragilidad y esa vulnerabilidad y esa fragmentación de los otros espacios, como es todo el tema social, el tema económico, el tema de las violencias, el tema de lo físico, el tema de las enfermedades crónicas, que todo compendia al final, ¿no?, y que trasvasa también en la salud mental y hace fundamentalmente que las mujeres que hemos atendido presentaran grandes índices de malestar debido básicamente al tema de la incertidumbre, debido básicamente a manifestaciones de angustias que no se van a parar aquí, porque yo creo que las intervenciones que hemos hecho hasta ahora son intervenciones que han ido más, un poco como lo que decíamos, estamos aquí y hacemos la contención, pero que en todo este espacio de 2 meses, el trabajo que el reto que va a representar ya no estaremos conteniendo, estaremos haciendo otras cosas más allá de la contención, porque se han generado también espacios de reflexión y de resistencia para también con las mujeres, en el sentido de que también han podido cuestionarnos, igual que nos cuestionamos como sociedad, ¿no?, en qué sociedad estamos viviendo, las mujeres también se están cuestionando cuáles son las vidas que están viviendo y cómo hacerlas más vivibles, y han entrado también en procesos de transformación que ya no es solamente la contención, sino que es lo que va a pasar más allá, y también en un contexto de angustia y de soledad. Y sobre todo con las mujeres que viven con el VIH en situaciones de mayor vulnerabilidad, lo que nos hemos encontrado que es algo que sí que fragmenta mucho es el tema de
de la soledad. Es una soledad que se puede dar en cualquier espacio de convivencia y que también queda reflejado en la sobrecarga en muchas ocasiones de los cuidados, pero también en la pérdida, aunque ya se hayan generado otras xarxas, también ha habido una pérdida de las xarxas naturales, de las xarxas de soporte que tenían implícitas, que ha conllevado también a un doble confinamiento, un confinamiento debido, ¿no?, a la emergencia sanitaria, pero también este confinamiento de aislamiento de las redes de soporte que ya tenían, generaron también este tema de malestar. En todo este contexto, pues nosotras hemos seguido intentando generar básicamente esta contención, haciendo el seguimiento telefónico, que también nos cuestione y nosotras estamos reflexionando qué es lo que va a llevar, porque los seguimientos telefónicos y telemáticos sí que podemos tener presencia, pero perdemos la corporalidad, que en temas de salud y en temas de salud mental habrá que ver, ¿no?, cómo se va a manifestar esto, es decir, el no tener presente a la persona y también forma parte que muchas veces también la corporalidad, ¿no?, en encarnar la atención es un elemento también de intervención y nosotras tenemos que ver también cómo vamos a incorporar a esto. Tenemos nuevos retos pendientes también de cómo vamos a seguir haciendo las intervenciones, los seguimientos, desde una perspectiva de salud global y en el tema de derechos, porque para nosotras la intervención tanto en violencias machistas como en temas de VIH, como en temas de salud sexual, pasa también por esta interrelación con la salud sexual y que además en nuestras usuarias, ¿vale?, también están de forma muy interseccionada con otros espacios. Pero, o sea, que tenemos bastantes aprendizajes y retos pendientes. Me quedaba un minuto y me estabas cortando ya, Margarita. Un minuto. Vale, okay. Digo, a ver si vale, entonces, porque no quería decir, o sea, yo quería recoger, porque el tema del relato para nosotros ha sido absolutamente fundamental y ha sido un relato que muchas de las mujeres con VIH las ha conectado mucho con la vivencia de su diagnóstico con VIH. Son relatos que son militaristas, que son belicistas, que son controladores, ¿no? La imagen, que esto ha hecho resurgir, ¿no?, también muchas de reminiscencias en relación al estigma y la discriminación, ¿vale? Y que creemos que cosas que se habían avanzado en esto del estigma de discriminación asociado con algunas enfermedades se ha vuelto a manifestar y poner en evidencia que nos queda mucho por trabajar en este aspecto, ¿no? Muchísimas gracias. Muchísimas gracias, guapa. Ahora le paso la palabra a Imma Clarà, de l'Associació de Drets Sexuals i Reproductius, però que llaman col·loquialment l'associació. Bona tarda. En primer lloc, agrair a Cala Dona, la Montse Benito, la Gemma i la Montse Cervera tota la feinada que han fet per poder transformar aquest acte vull dir, recollir totes les demandes de peticions de persones i poder-ho transformat un format més petit que ens semblava a un format molt més gran. Després, agrair al meu equip, a l'equip de l'associació, tant la gent de l'atenció com les persones que treballen a l'associació, a l'extens treball que han fet durant aquests 2 mesos ja llargs. A l'associació, com sabeu, nosaltres gestionem el CEJAS, el Centre Jove d'Atenció a la Sexualitat, i no hem deixat cap dia de fer atenció. Vam canviar els horaris, vam fer molta assistència i atenció telefònica i vam modificar una mica l'agenda que nosaltres teníem pensada per no poder deixar en cap moment a la gent jove sense atenció. De mica en mica, i ara ja també hi ha un horari ja diferent, vull dir, ja quasi bé més normalitzat, però pensàvem que era importantíssim no deixar un servei d'urgència essencial com segueix sent. Com no podem deixar de ser defensores dels drets sexuals i reproductius, ens vam plantejar de seguida
com seguir defendent aquests drets. Perquè, clar, vull dir, les nostres autoritats només pensaven en les persones infectades, en la que era la urgència sanitària més important, que era curar, evitar més contagis, etc. Però un dret tan important, que també és causa d'un benestar i, per tant, d'una millora de la nostra salut mental, no quedés sense tenir el dret de poder exercir, que la dona pogués tenir dret a una interrupció voluntària de l'embaràs o qualsevol altra atenció. A partir d'aquí vam aconseguir fer arribar a la majoria de dones, sigui per la pàgina web o també pel Departament de Salut, vam aconseguir fer un protocol d'interrupció voluntària de l'embaràs i una anticoncepció d'urgència, perquè vam pensar que eren serveis urgents que les dones necessitàvem i necessitem. De moment, amb això, penso que hem guanyat alguna cosa. S'ha guanyat que la dona no faci el circuit com es feia abans, és a dir, que només es requereix una sola visita, i també la sort que hem tingut és que les persones sense targeta sanitària també han pogut ser ateses, cosa que abans potser hi havia més dificultats. L'únic que nosaltres ara demanem i voldríem mantenir és aquest tipus d'atenció que tenim fins ara, deixar-ho ja per sempre, perquè la veritat és que la dona sempre, abans de la pandèmia, tenia que fer un circuit com a mínim 3 visites fins a poder requerir el servei de la interrupció. Sigui per via telemàtica, sigui afavorint la interrupció voluntària química per mitjans químics, doncs la veritat és que pensem que es pot quedar bastant bé. A partir d'aquí nosaltres hem estat treballant també amb altres temes. Vam acabar de fer també una enquesta que també es va publicitar sobre els serveis i com s'ha viscut durant tot aquest temps, el que ha sigut sobre la nostra salut sexual i reproductiva. Hem treballat també, sobretot amb la gent jove, el que dèiem el Configures, que era una mica la situació de la salut sexual i reproductiva amb molts altres temes, vull dir, violència masclista, situació de com es trobaven, etc., amb tot un seguit de webs, de links, perquè les persones es connectessin en el moment en què es trobessin desvalgudes, etc. Imma, ya está. ¿Ya estoy? Sí, te he avisat d'un minut, però no m'has vist. Me queda mucho. Deixeu-me dir un mínim. Hem aconseguit avui l'intergrup en la mesa del Parlament i en el Govern un acord de tots els grups sobre els drets sexuals i reproductius, interrupció voluntària de l'embaràs, sobre el que és l'anticoncepció d'urgència i tot un seguit d'ítems per continuar mantenint el tema com el teníem fins ara. Perdó i gràcies. Moltes gràcies, guapíssima, moltes gràcies. Ja sé que és molt curt, molt. Bé, i a continuació li dono la paraula a la Teresa Martínez, que és activista veïnal i que ve com a convidada d'un grup de la xarxa que és la Federació de Defensa de la Sanitat Pública. Quan vulguis, Teresa. Hola, bona tarda. Moltes gràcies per convidar-me. Molt interessant la xerrada de la Laia Rosic, m'ha agradat molt. I jo em centraré a explicar una mica el que ha succeït al voltant de les residències de gent gran, que és el que hem seguit més des de l'activisme veïnal a través dels grups de defensa de la salut pública. Portem molts anys que estàvem intentant visibilitzar la vulneració de drets de les persones que viuen a les residències. La total transparència d'aquestes persones que majoritàriament, com ja sabeu, són dones, en un entorn a més de cures que les treballadores són dones, i estaven intentant fer visibilitzar aquest problema, el problema de que no entraven
no tenien accés i no entraven als serveis sanitaris com a la resta de la població. Vull que quedi un parell d'idees molt clares a tot això. Una persona que està institucionalitzada té els mateixos drets sobre la cartera de serveis sanitaris que qualsevol persona exactament igual que si està en el seu domicili. El tema és que ni els que gestionen els serveis sanitaris això ho tenen clar, perquè hem hagut de sentir en reunions en el Consorci Sanitari de Barcelona quan hem dit, per favor, per què no esteu aplicant els plans comunitaris, els plans de salut pública, tots els plans a dintre de les residències? La resposta és que ells no poden entrar perquè estan institucionalitzats i no poden entrar. Això és molt greu, perquè si tenim que la gent que governa no té idea de que la gent que està a salut ha de tenir molt clar que aquestes persones mantenen tots els drets i han d'entrar, i en epidèmia més. Perquè si se sabia que en les epidèmies les persones de risc eren la gent gran i que un segon risc és la gent que està convivint hacinada, automàticament Salut Pública havia d'entrar en els primers dels llocs que havien d'haver entrat. I vam haver de sentir en una reunió, també, a nivell de salut, que primer preocupar-se dels centres de salut, els hospitals, les UCIs, no sé què, i les residències ja veurem. Ja veurem més endavant. Doncs no, senyors, què ens hem trobat? Ens hem trobat que al final s'ha hagut de donar una ordre per entrar a donar uns serveis que aquestes persones ja tenien garantides en la cartera de serveis comuns mínims del Sistema Nacional de Salut. El Sistema Nacional de Salut ho diu molt clar. Hi ha una cartera d'atenció primària que és igual per tota la població, visqui on visqui. I una residència a nivell legal és un domicili compartit. Aquest tema que ho portem lluitant des de fa 3 anys i ja el punt crític ha estat quan hem arribat amb aquesta pandèmia, perquè de tot allò que venien reivindicant i que no feien cas, al final això s'ha fet una bola brutal. I què ens hem trobat? Ens hem trobat, a més, que aquestes residències, per la banda d'afers socials, que afers socials el que té és la responsabilitat dels recursos com a llar, com a residència, és a dir, com si fos l'hotel o si fos com vulgueu dir. I allà sí que té aquesta responsabilitat dels recursos. Ens vam trobar 2 coses, que no entraven als serveis sanitaris, no els van fer entrar a temps, i els serveis socials, com que els recursos eren molt curts, no arribaven. No arribaven perquè al tancar i al fer confinament, moltes de les ajudes que el que feien era a través de les famílies i els cuidadors que entraven a les residències, els familiars per fer de mans i els cuidadors que pagaven per fer de mans. En el moment de confinar i en un entorn que no s'havien entrat quan havien d'entrar al principi de tot perquè era gent de risc, es trobaven sense protecció, per tant van començar a caure totes les cuidadores van començar a caure contagiades, es van contagiar les persones que hi vivien, no estaven contagiades, les persones que hi vivien es van contagiar perquè els que han de vetllar per la salut pública no van focalitzar perquè no, entre altres coses, perquè no tenim un pla de pandèmia. Que això s'hauria de reivindicar. Queda un minut, Teresa, un minut. Aleshores, això per una banda. I quina és la segona i tercera situació molt greu que s'ha produït amb aquesta gent de vulneració de drets? Se'ls ha vulnerat decidir com volen morir, també. Aquestes persones, en primer dret, ja d'entrada tenim per un sistema d'una inèrcia paternalista. Es pregunta a la família sobre aquestes persones. Normalment a les persones quan es fan grans se'ls pregunta a la família sobre decisions que han de fer elles en primera persona a no ser que estiguin incapacitades. En primer lloc, per exemple, si volen entrar o no volen entrar en una residència. Per cert, apuntaré que tot el pla d'abordatge de maltractament de la ciutat de Barcelona que es va fer conjuntament entre Serveis Socials i Salut no incloïa les persones que viuen a residències, perquè són transparentes, perquè sempre se n'obliden en aquestes persones en tots els drets i en tots els plans que es fan. Aleshores, segona cosa, la manera de morir d'aquestes persones. És indigna, totalment indigna. I tercera, les que no han mort, estar totalment aïllades i confinades soles, en una situació de total estrès, que si hi ha les persones que estan confinades a casa seva pateixen moltíssim, imagineu-vos el que pot ser en un entorn tan agressiu com una residència. Per tant,
Aquest tema ha estat un tema molt greu i hi ha una plataforma que ho ha lluitat moltíssim i ara mateix al Parlament es va aprovar que s'investigaria i està a Fiscalia. Però el que vull sobretot que penseu que aquestes persones continuen mantenint tots els drets i tots hem de posar la veu amb aquestes persones per elles, ja que sembla que elles no tenen la força, no poden participar, no tenen llocs on participar, no se'ls facilita. Per tant, tots aquests centres també tenen grups democràtics de participació en la gestió dels centres. Convidaria que si... Acabo. Que els consells de participació d'aquests centres, que tenen una cadira a la Generalitat i altra a l'Ajuntament, si ells no tenen capacitat d'anar-hi, que deleguin en les xarxes socials, de qui vagin i donin veu a aquesta gent. Gràcies. Moltes gràcies, guapa. Ja sé que és molt difícil, heu de parlar de coses molt interessants i és molt difícil en 5 minuts. Moltíssimes gràcies. Doncs passo a la Montse Catalán, de Migjorn. Montse. Doncs des de les llevadores que assisteixen parts a casa, durant aquests dies han tingut molt més feina que no pas en altres moments, perquè hi ha hagut moltes dones que han volgut optar per un part a casa pel fet que l'hospital imposava un cert perill i, a més perquè també es limitava bastant a la possibilitat de l'acompanyament. Llavors, això ha fet que les dones a tot Espanya hi hagi hagut l'opció del part a casa com molt tingut en compte. Per tant, ha sigut una època en què sí, que hem treballat més que en qualsevol altre moment. Ara, en aquests moments, el que ens està venint molt és la petició per part de les mares i els pares del tema de la vacunació. Moltes de les persones que opten per un naixement natural a casa tenen també la seva concepció respecte de la salut i llavors moltes vegades fan servir el tema de la vacunació una mica a la seva manera i llavors estem fent un treball molt important junt amb la Lliga per la Llibertat de Vacunació, que ja ha fet algun manifest, que ja està donant orientacions perquè s'està veient aquesta vacuna com a possibilitat que sigui obligatòria i s'està començant a demanar perquè les criatures ingressin a casals d'estiu, a colònies, al proper curs escolar i llavors tot això dintre d'aquesta limitació de drets civils que estem vivint. Doncs un d'ells també és la llibertat a poder decidir què entra i què no entra en el meu cos. I llavors, ara és una tasca que la tenim molt entre mans, veure com treballem el tema aquest de la possible obligatorietat de vacunació. És una cosa general que s'està tenint en aquests moments. Nosaltres, en aquest sentit, a dintre de la xarxa i de la RedCaps, sí que ens agradarà que anem promovent una mica de debat entorn d'aquest tema, perquè pensem que és molt important. Si ens ha vingut una pandèmia de cop, i pensem una mica que ens poden venir moltes més coses de cop i potser val la pena o és prou important estar una mica preparades de cara a altres possibles coses que també ens vinguin molt així de cop i volta sense haver-les esperat. I ho deixaria aquí, jo no us vull dir res més. Vull dir que moltes gràcies a totes perquè cada una en el seu àmbit fa una pila de treball i perquè juntes en fem molt més. I continuar amb ànims, amb ganes, i l'alegria és la principal font de salut. Per tant, reforcem sistemes immunitaris, posem alegria al cos, i això ens ajudarà a anar pel món feliços. Moltes gràcies, guapa. Moltíssimes gràcies, Montse. Doncs, bueno, ara parlarà la Mercedes Vicente, de l'Asociació de Llevadoras. Mercedes, quan vulguis. Hola, buenas tardes a todas. ¿Me oís bien? ¿Se oye?
Vale. Bueno, pues buenas tardes y muchas gracias por habernos convidado y también a todas las oyentes, pues gracias por juntaros este día a compartir con nosotras. Desde la Asociación Catalana de Comadronas, pues bueno, hemos tenido dos retos y es el acompañamiento a las mujeres y el acompañamiento a nuestras compañeras, a las llevadoras, dentro de los nuevos retos que nos ha ido poniendo esta situación. En cuanto al acompañamiento a las mujeres, pues bueno, como ya se ha ido diciendo, yo una de las palabras que señalaría como imprescindible en este tiempo, al menos para mi vivencia y para la de gente que he ido compartiendo, es la palabra incertidumbre, ¿no? Entonces, pues ante esta nueva situación que nadie estaba preparado, pues nos ha tocado un poquito ir resolviendo dudas y intentando transmitir el calma a las mujeres que nos han ido pidiendo ayuda. En este aspecto hemos estado resolviendo dudas online. En total hemos recibido más de 150 consultas en este periodo y pedimos también a las llevadoras socias que quisieran voluntariamente pues, ayudarnos en la resolución de las dudas, a responder las dudas más habituales que nos iban llegando a través de las mujeres. Entonces, bueno, pues claro, las dudas que más se repetían eran los cambios de protocolos por todo el tema del COVID y cómo se estaban dando a término el acompañamiento, el seguimiento al embarazo, al parto y al posparto en esta nueva coyuntura que nos teníamos que encontrar. Entonces, sobre todo, pues dudas sobre acompañamiento, sobre si el hospital era un lugar seguro, como bien ha dicho Monse, pues mujeres que que la situación les ha llevado a buscar en su domicilio el sitio para recibir a sus bebés y entonces también resolver dudas en torno a cómo en los hospitales estaban llevando a cabo estos protocolos y cambios también pues en el seguimiento del puerperio. A nivel del hospital, pues las compañeras de salas de partos pues han tenido que ir adaptando a los protocolos que iban saliendo y también hemos intentado que no perdiéramos de vista la evidencia científica que se iba generando en ese momento. Entonces, ha habido momentos en los que a lo mejor protocolos decían separar a las madres o dejarlas solas, sino luego pues intentar actualizar esos protocolos y que en el acompañamiento al parto garantizar que todas las mujeres pudieran estar con un acompañante, como así ha sido en la mayoría de los casos. Que en la mayoría de los casos y de los hospitales. Y también pues intentar acompañar en el posparto, por ejemplo, a nivel hospitalario se ha intentado dar mucho antes el alta a las madres que acababan de parir y a los bebés, siempre que estos estuvieran bien, y entonces pues se ha puesto en marcha también acompañamiento a domicilio dentro de las compañeras de atención primaria que han tenido que hacer un gran esfuerzo, han tenido que pedirse coches o aprovechar taxistas que llevaban a las compañeras de manera gratuita, o sea que creo que ha sido un esfuerzo entre todos. También el acompañamiento que normalmente se les hace presencial a lo largo del embarazo y del posparto, de resolver dudas, de hacer programas de educación sanitaria, pues hemos tenido en un tiempo récord que intentar montar programas de educación, o sea, vídeos educativos para que ellas vía online lo pudieran ir mirando. Un minuto. Vale. A nivel también de las compañeras, del acompañamiento a las llevadoras, pues un poco ir recaptando sus inquietudes, las dudas que tenían, hemos creado en la página web también un apartado especial para colgar todos los protocolos y los documentos que iban saliendo para que ellas pudieran estar acompañadas con la evidencia que había hasta ese momento, y también hay que recordar que han tenido una gran capacidad de adaptación. Hay sitios
hospitales en los que se ha cerrado la sala de partos y se han tenido que reubicar en otros centros y se han tenido que estar pues también ellas reciclando. Hemos podido también intentar acompañarlas eso, a través de redes sociales, compartiendo también las experiencias que ellas nos han compartido. Entonces, pues bueno, lo importante que hemos intentado hacer es trabajar el tema de la soledad que podían sentir las mujeres en estos días y la soledad también de la llevadora que estaba ahí al pie del cañón en primera línea asistencial. Entonces, pues nada, por nuestra parte intentar autocuidarnos para poder seguir cuidando a las mujeres, no solo en el embarazo, parto y puerperio. Me he centrado en esto porque ya hay otros derechos sexuales y reproductivos que ya los han comentado Inma y otras compañeras. Gracias por todo. Muchísimas gracias, guapísima. Muchas gracias. Bueno, pues ahora le doy la palabra a Leticia Moy de Tamaya. Adelante, Leticia. ¿Se me oye? Bien? Sí? Hola, bona tarda a totes. Bueno, primer de tot, agrair la feina a les companyes, a la Laia per la seva exposició, bueno, i a totes les companyes de la xarxa. Val? Bueno, nosaltres, jo el que he pensat una mica de compartir, més que dades, ni si hem augmentat, no? Perquè també la Laia ja ho va situar, aquest tema de... Bueno, no parlaré de dades. Vull una mica al caso perquè tenim 5 minuts, no? Llavors, aquí, durant el Covid, el que jo he pensat compartir una mica és, per una banda, nosaltres hem tingut l'experiència de l'acompanyament, de mantenir l'acompanyament a les dones dins de la relació terapèutica, no? Com sostenir aquest vincle. I, per altra banda, el tema de tenir obert el telèfon d'atenció perquè les dones puguin demanar ajuda. I llavors, clar, ha sigut com una feina d'acompanyament molt diferent, no? I en aquest sentit, clar, nosaltres com que hem considerat que no només era important, sinó que era com molt rellevant, posar aquesta tasca que fem des de fa tant de temps en el centre de la nostra responsabilitat, no? Això, evidentment, ha tenit un cost alt, no? I les que fem atenció a dones, això ho sabem. Però, clar, les dones han demanat i han necessitat del nostre suport, han necessitat de la nostra contenció, informació, orientació i fins i tot de l'acompanyament, no? I aquí faig d'això que parlava la Laia en la seva exposició de la solitud de les dones, no? I l'aïllament. Per sort, clar, les dones amb les que fem seguiment, la majoria no tenen convivència amb l'agressor, no estan en convivència amb l'agressor, i llavors la seva llar era un espai segur, no? Això no vol dir que, clar, que està aquesta altra part, no? Que el Covid, malauradament, ha suposat que moltes dones hagin hagut de transitar per la reexperimentació del trauma com a efecte de la violència viscuda, no? Hem sigut testigues d'això, però també, i aquí és on jo volia fer més incidència, també de les seves capacitats, de les seves habilitats, i sobretot hem vist totes les forces i energies que li han posat per en sortir-se d'aquest lloc. I aquesta part ha sigut emocionant, en el sentit que ha sigut emocionalment motivadora, i això m'ha parlat també de la importància que aquestes dones hagin estat acompanyades. I ha sigut i ha estat molt preciós poder veure, escoltar i sentir com les dones es reconeixen en el treball fet, del seu propi procés. Sortir d'aquest lloc a vegades tan aterrador és difícil i sola és molt més difícil. Llavors, les dones que tenen la seva dificultat per demanar ajuda ho han fet i després ho han agraït moltíssim. Altres han pogut reconèixer els seus propis logros, han pogut perdonar-se, han pogut treure-se la culpa damunt. Penso que en aquest sentit, com que podem també fer un paral·lelisme entre el que han demanat les dones durant aquest confinament
i el gran aprenentatge d'aquesta situació d'excepcionalitat també que ens crida a tota veu a totes, no? De que altra cosa és que volem escoltar-ho, no? I és el missatge aquest de que la cura s'ha de posar al centre, i que sense la cura no es pot sostenir la vida, no? I que ens necessitem les unes a les altres. Leticia, un minut. Un minut. Llavors, només això, que crec que les que treballem en aquest àmbit hem vist com una part molt terrorífica del Covid en relació al tema de la violència masclista, però també hem vist la part més preciosa, de que les dones, amb totes les seves forces posades en sortir-se, en apoderar-se i en no caure en les mateixes dinàmiques, o com diuen elles, no anar cap enrere, no? I només que ens ha trobat, sobretot, una desprotecció molt gran en l'àmbit de la justícia, no? El tema de les mesures del tema de la custòdia, com els agressors, una vegada més, han jugat aquest joc d'enredar-las y agotar-las para que no le queden fuerzas para luchar por el día a día i en lo quotidiano, no? I això també ha sigut com molt dur per les dones, no? D'estar molt de temps sense veure a les seves criatures, i jutjats tancats i cap resposta, i en aquest sentit és lo que más nos hemos encontrado és això. Però també hem trobat molta resistència de les dones i molta resiliència de les dones, i amb això volia acabar. I moltes gràcies. Moltes gràcies, guapíssima. Moltíssimes gràcies. Doncs ara li dono la paraula a la Montse Sedó, de la Secretaria de Dones de Comissions Obreres de Sanitat. Hola, em sentiu bé? Em sentiu? Bona tarda. Abans de tot, gràcies a la xarxa per permetre participar i a totes les companyes, que m'encanta que us estic veient a casa meva. Jo tinc dos vessants. Jo soc infermera d'un hospital d'aguts de Barcelona i a la banda soc la secretària de Dones de la Secretaria de Sanitat de Comissions Obreres. Llavors, nosaltres vull explicar-vos molt breument, perquè no tenim temps, les dues vessants. Per un cantó, el sentiment dels professionals, com ens hem sentit, als hospitals, ens hem sentit una mica que ens han fet servir per tot. No ens ha agradat gens, i em sembla que ja les companyes heu fet referència, a aquell llenguatge bèl·lic de que nosaltres érem soldats. Nosaltres no som soldats, nosaltres som sanitaris. Ens vam trobar amb una pandèmia que és nova per tothom, ens van enviar, ja ho sabeu tots vosaltres, sense cap protecció, sense EPIs, amb uns protocols canviants, amb una situació totalment nova per nosaltres, amb els nostres usuaris, amb els nostres pacients, a vegades pacients que vas coneixent a lo llarg del temps, que de sobte estaven sense família, la seva família era amb nosaltres, això ens ha suposat un desgast emocional tremendo. O sigui, ens hem arribat a un moment que realment ens consolàvem uns als altres per anar tirant. Vull fer una especial menció, que ja ho ha fet la Teresa, sobretot a les companyes, especialment, de geriatria. I entro llavors també a l'altra vessant, que és la meva vessant de secretària de dones. Nosaltres al sindicat hem tingut que tancar, però hem tingut més activitat que mai, ens hem tingut que reinventar. Contínuament, a hores d'ara, tenim trucades de tot tipus, hem començat amb les videoconferències, ens hem fet addictes a este mundo virtual, que quasi no el coneixíem, servidora la primera, i llavors ens hem trobat amb una sèrie de demandes de moltes companyes molt angoixades, perquè, clar, per una banda, treballadores, però per l'altra banda també són cuidadores de les seves pròpies famílies, moltes amb famílies monoparentals, amb situacions familiars complicades, amb persones fràgils al seu càrrec i a les que també tenien por d'infectar, de transmetre aquest virus, i quasi sense mitjans. Després, s'ha de dir la situació tan angoixant que a nivell de salut laboral ens han estat transmetint. També vull fer una especial menció que aquesta situació d'alarma ha fet que molts drets que han costat molt de temps a les dones d'aconseguir, i ara estic parlant de les reduccions per cura, sabeu vosaltres el dels plans d'igualtat, però tot això ha explotat pels aires. Això pot significar que molta gent que s'havia acoplat també la seva vida amb una reducció de cura, amb una atenció a un menor, amb una persona gran al seu càrrec, i combinava la seva vessant com treballadora i la seva vessant com família, com cuidadora, de sobte s'ha trobat que tots aquests drets
per l'estat d'alarma surten retirats i ens trucaven dient jo vull anar a la meva feina, jo vull treballar, perquè si no hi vas també et sents com culpable. I això és un altre pes que hem tingut a sobre. Però què faig jo amb els meus fills, què faig jo amb els meus parents que depenen de mi? Perquè tot això ho han anul·lat. I jo el que sí que volia comentar és que actualment ens comencem a trobar, i també la Laia em sembla que ha fet referència, molts companys que han tingut a base d'ansiolítics, molts problemes de son, molts problemes de canvis d'humor, molta labilitat emocional, i això està comportant que ara, que diguem, estem tornant una mica, a poc, no us penseu, als hospitals estem anant molt lents, a poc, a tornar a aquella anterior normalitat, ja no sé ni com denominar-ho, ens estem trobant també que comencen a sortir, que fins ara sembla que no ens ho hem a vegades permès, però està començant a sortir moltíssima angoixa. I ens comencem a trobar molts companys que tenen a vegades inclús sentiments de culpa perquè penses, potser podia haver fet més, o si hagués sapigut això, haguéssim actuat d'una altra manera. Però clar, d'alguna manera era impossible, hem tingut que anar reinventant el moment, intentar adaptar-se, i jo l'única cosa que volia dir és que crec que s'ha fet tot el que realment s'ha pogut, però que ara també, com deia també la Teresa, també és important cuidar els cuidadors, especialment, perquè si no es fa així, tampoc podrem tirar endavant. I s'ha de dir que, per exemple, totes les companyes de geriatria fa molts anys que s'està reivindicant la seva situació perquè se les tractés com part del món sanitari, però no han volgut mai. La Teresa m'ha agradat molt, la felicito especialment per la incidència que ha fet de l'ús de les persones grans, perquè fa molt de temps que es reivindica que a nivell institucional, es tracti les residències com una llar i que tenen tots els mateixos drets. Igualment passa amb les treballadores. Ja acabo. Moltes gràcies a tothom. Gràcies, guapíssima. No, et deia que... Era molt ràpida. Sí, molt bé. No, si anem superbé de temps, tranquil·les, perquè després jo suposo que després de les preguntes i tal podrem fer una petita ronda. Doncs i ara ja li passo la paraula a l'última participant, que és l'Anna Pujol, que és una metgessa de la Red CAPS, que és la meva associació. Benvinguda, Anna, i endavant. Moltes gràcies per deixar-me participar en aquesta jornada, a les organitzadores i en especial a totes les dones de la Red CAPS per animar-me a participar com a panelista perquè és la primera vegada que ho faig com a membre de la Red. I després de totes les intervencions que s'han fet és difícil d'afegir coses noves, però ho intentarem. Jo volia parlar una mica també sobre el que hem fet des de la Red, que s'ha compartit moltíssima informació sobre la salut de les dones en relació al confinament i altres aspectes, i de fet, una mica en relació amb tota la informació compartida, hem creat un subgrup dins de la mateixa Red per treballar una mica en un manifest d'inclusió de la perspectiva de gènere en els estudis científics arrel de la pandèmia per Covid. Que feia molt de temps que s'anava reclamant des de moltes de les entitats que formen part de la xarxa, però creiem que és un moment important i històric, jo crec, com per tornar a fer aquesta reivindicació. I una mica en relació a la perspectiva des de l'atenció primària, jo volia començar amb una part d'un article que han redactat l'Helena Serrano, que és metge de família, i l'Araceli Teixidor, que és psicòloga clínica, en un article publicat en una de les revistes més importants a nivell estatal d'atenció primària, l'article es diu El sufrimiento emocional por el COVID-19, y en el que diuen una frase que a mí me va a impactar molt, y es que vivíamos y vivimos en un mundo para el que la ciencia prometía todo el control, y de golpe un pequeño virus muestra que no es posible, y el sentimiento de fragilidad es grande y alcanza a cualquier persona y también a los profesionales sanitarios. Jo crec que era la frase així com inicial per explicar una mica el que volia comentar a partir d'ara, que és que el patiment emocional derivat del període de confinament i la pandèmia ha comportat múltiples consultes a l'atenció primària en busca d'ajuda per poder fer front a una situació totalment excepcional. El fet que l'atenció primària sigui la porta d'entrada del sistema sanitari i, a més, una porta d'entrada molt propera a la ciutadania, accentua encara més aquest fet. Percepció subjectiva, i també us dic que breu perquè jo en realitat he estat molt poc temps el que és directament a l'atenció primària perquè me'n van derivar a unes urgències extra atenció primària, per tant, és vivència curta, però la percepció subjectiva és que les situacions de malestar emocional estan sent més freqüentment verbalitzades per les dones, probablement també condicionat per la feminització de les tasques de cures
que s'han reivindicat durant aquesta pandèmia com a base sustentadora de la vida. Així doncs, en la majoria de les ocasions han estat les dones les que s'han encarregat de realitzar les tasques fonamentals per fer front a la pandèmia. I dins d'aquestes tasques destaquen tant les professions sanitàries, de les que ja ha parlat també la Laia, com altres professions no sanitàries, però també bàsicament feminitzades, com les cures a domicili, les neteges, l'alimentació. I també destaca les tasques informals no remunerades, imprescindibles durant aquest període, en el que s'inclou la cura de fills, neteja de les cases, cura de familiars dependents o malalts, que òbviament també estan realitzades principalment per dones. I tenint en compte una mica això, volia parlar sobre la meva percepció individual a les consultes, i és que el que estic podent observar són situacions molt variades i difícils que estan comportant molt patiment emocional i un malestar important, que bàsicament deriven d'aquest pretext. Us he volgut fer també una mica d'exemples del que estic podent percibir. Són consultes de diferents tipus i consultes per malestar derivat d'un dol complicat, en tant que no s'ha pogut fer un acompanyament i una despedida dels morts. I amb la verbalització per part de moltes de les pacients d'una sensació individual d'abandonament cap als seus familiars, per la sensació aquesta de tenir un familiar malalt, que de cop venia a l'ambulància, se l'emportaven i ja no el tornaven a veure mai més. Després, consultes per malestar derivades de les tasques de cures de fills petits i de la tasca d'educació des de casa, amb les dificultats derivades del mateix, moltes vegades per una manca de recursos tecnològics i d'altres vegades per una manca d'estratègies educatives que, òbviament, com a mares o com a mares i pares podem tenir coneixement sobre certs temes, però amb tasques de formació és més complexa. I això també genera molt malestar. Després, consultes per por, el risc de contagiar persones fràgils o familiars, tant des de la vessant de les cures a familiars, dependents o grans, però també moltes vegades amb consultes per part de professionals sanitàries que han estat havent de treballar molt en situacions de risc, i una mica el patiment incloc del risc aquest o de la por al contagi de les persones convivents i dels familiars. I per últim, parlar també sobre les consultes per situació de pobresa econòmica derivats de treballs precaris, que en molts casos han hagut de patir un ERTO o inclús acomiadaments i amb la necessitat d'ajudes econòmiques i alimentàries per poder sostenir les famílies. I això era una mica el que volia explicar-vos. Moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies. I ara ja, Carme Catalán, tot teu, el micròfon. Bé, primer agrair a totes les que heu participat, tant als panelistes com al debat, que ha estat un debat molt ric. Hi ha 64 intervencions. Hi ha una persona que es diu Rosa Carbonell, que ens està escoltant des de Brasil. Aquesta és i a part molt activa, ha plantejat moltes coses. Totes han agraït molt, els ha agradat molt la majoria de les vostres intervencions. Hi ha alguna pregunta, alguna reflexió que intentaré reflexar. Les he escrit, potser m'oblido d'alguna cosa, però vaja. La Mònica Sivill, que és una altra companya que també ha participat bastant, ha fet la reflexió que les dones que tenien alguna problemàtica prèvia de salut mental, en alguns casos, per això ha generat una situació de resiliència perquè elles ja estaven acostumades a estar confinades i no ha estat una qüestió tan dura probablement com per altres dones. Per una altra banda, la necessitat d'afecte, d'escolta, tot això, que és una cosa que s'agraeix molt i que ha estat molt important, tant per les que ho heu ofert com a associacions com a nivell també personal, amistats, etc. Entenc jo tal com ho planteja. Després, tot el tema de la importància de l'accés a la sanitat. S'ha aplaudit molt tot el tema dels guanys que ha aconseguit l'associació, amb tot el tema de l'avortament i també totes les resolucions que ella ens ha explicat, perquè dintre d'aquesta situació tan anòmala i tan negativa en general hi ha coses positives. També tot el tema de les resiliències que heu explicat
vosaltres, tant la Laia com la Lelti, doncs és una cosa bastant important, no? Sense comptar també totes les resiliències i resistències de les sanitàries. El no accés a l'atenció sanitària, en alguns casos, la Rosa Carbonell, que és la companya de Brasil, plantejava com un tema dificultós en general. Després, també la gent ha fet algunes reflexions amb tot el tema de les residències geriàtriques, com una cosa molt terrible. La Lola Garcia ha explicat, també la Rosa Carbonell, que s'imagina que ha de ser terrible com se deuen haver sentit totes aquestes dones després de tants anys de viure i de sentir-se abandonades i sentir-se maltractades. En aquest cas, jo també he fet una petita intervenció explicant que uns dies, no sé si va ser just abans o al començament, va tornar a haver unes violacions en una residència a Barcelona que ja havia existit prèviament. O sigui, que el nivell de maltracte pot ser molt bèstia, perquè queden molt abandonades, amb molt poca gent, i depèn del tipus de residències de control i tal, doncs que s'arriba a coses molt abusives. Després, amb el tema de la Montse Catalán, que ara no hi és, quan vingui ja ho diré al final, si és que ve, però han plantejat que el tema de les vacunes una companya que no havia acabat d'entendre i que demanava que s'expliqués més. També tant a la Mercedes Vicente com amb la Montse Catalán, la Sílvia Espinosa, que és una companya de la xarxa, ens ha explicat, ens ha preguntat quina opinió teníeu de tots aquests hotels medicalitzats que hi ha hagut a Holanda, per exemple, perquè les dones poguessin parir allà en lloc de parir a l'hospital. Suposo per també un tema d'aïllament de les infeccions. Que digueu també que això, no? De cara al violència, què penseu? Després, de cara a la violència masclista, hi ha hagut algunes companyes, com l'Alba Garcia, algunes companyes han fet comentaris, però l'Alba Garcia en concret ha dit que com es deuen sentir aquestes dones que s'han quedat atrapades i sense les criatures, perquè per el que ho ha explicat del poder judicial, en alguns casos haurà estat horrorós, no poder moure de casa, no poder tal, i a sobre no saps què passarà amb tot això. Jo crec que tot això en general ha estat el més important. La Montse, no sé, ara no hi és, però si ens entén, el tema de les vacunes. La Marta Carreras, per una banda, ha dit que era molt important, que estava molt bé el que ha dit, però hi ha hagut una altra persona que ha dit que no ho ha entès. O sigui, si es pot clarificar. I no sé, jo crec que el més important del debat, fins ara almenys, és el que he plantejat. Evidentment, tothom els ha agradat molt, la majoria de les intervencions. L'Anna ha estat l'última, però a l'Anna, perquè han dit que estava molt bé, però no han fet cap pregunta en aquest moment. També la Marta Carrera ha preguntat què es pot fer perquè les persones que estan a les residències perquè no perdin els seus drets a l'atenció sanitària. I una companya diu, jo també pensava que es parlaria de salut mental. Bé, no sé, la primera intervenció penso que ha anat d'això, però potser es plantejava esperava alguna altra cosa. I, moltes dones que donen abraçades a totes, molt interessant. Confinament en casa per problemes de salut mental i confinament en ingressos involuntaris en plantes i hospitals psiquiàtrics. També algú ha fet aquesta reflexió. Són les últimes reflexions que jo no havia apuntat gaire, no havia tingut temps d'apuntar. I una abraçada a totes. I la Júlia Sánchez diu, nosaltres a les residències ens hem trobat que la salut física que tenia la salut física de les dones que vivien molt precàriament una infermera a la nit
i gens de salut mental, o sigui, les deficiències de personal a les residències. Aquesta companya ha plantejat això, que és una treballadora o està participant allà. Una altra companya, l'Alba García, torna a dir com creieu que es poden emprendre mesures per cuidar les persones que cuiden. La Júlia Sánchez torna a dir les vacunes estan demanant el calendari al dia, que pot ser tenir-lo buit. Jo no ho entenc molt bé, però diu les vacunes estan demanant el calendari al dia, punts suspensius, que pot ser tenir-lo buit. O sigui que suposo que és per la deficiència d'assistència en aquest moment. I bé, res més. Si vosaltres, algunes que us han interpel·lat, voleu anar dient alguna cosa? Jo només, si la Montse Catalán no hi és, jo crec que ella es referia a una inquietud que jo també tinc i més gent, de que si surt una vacuna per a aquest virus, que intentin que sigui obligatòria. I com que ja han tingut una experiència molt dolenta en vacunes recents, com la del papiloma, vull dir, suposo que és això, que està parlant d'aquesta inquietud, de que aquesta situació doni d'alguna manera peu perquè s'incrementi tot aquest lobby que està intentant que les vacunes siguin obligatòries i particularment aquesta, que ja molts epidemiòlegs estan dient que una vacuna no pot sortir, com diuen, de seguida, perquè si surt així tindrà molt poques garanties, no haurà passat tots els processos que han de passar els medicaments, o sigui que aquesta inquietud de que surti una vacuna de seguida i a sobre sigui obligatòria, jo crec que es referia a això. Jo penso que es referia al tema de l'obligatorietat de molts pares i mares de presentar a les escoles bressol o quan comencin les escoles el carnet vacunal. A veure, jo soc pediatra i com a pediatra i estic totalment en contra, perquè penso que, malgrat és un bé comú, les persones tenim una llibertat individual. Per tant, jo no sé fins quin punt ens podran obligar o podran obligar les famílies a fer una cosa que fins ara no s'ha fet ni s'ha demanat. Jo m'imagino que ella es referia, anava per aquest sentit. No sé el que volia dir o com interpretar-ho. I la nova vacuna ja veurem com anirà. Vull dir que a veure si és com la de la grip aviar, que els sanitaris o les sanitàries en tenim molt mala experiència, doncs què vols que et digui? Aquí hi ha la Maria Benítez diu la Montse Catalán ha dit que en relació al naixement dels nadons remou el tema vacunes i la seva conveniència, que és una mica el que ha dit la Margarita, no? Però en relació al naixement de nadons. La Mercedes volia parlar. Sí, yo quería solo comentar, referido al comentario que han hecho sobre lo de los hoteles medicalizados de Holanda. No conocía en concreto el caso. También Holanda es un sistema muy diferente al nuestro en la atención al embarazo y al parto. Aquí lo que se ha optado es más, sí que hemos intentado que las mujeres transmitir el mensaje que cuantas menos horas estuvieran en el hospital mejor. Entonces sí que ha habido acompañamiento telemático y telefónico por parte de las comadronas de la SIR, de los centros de atención primaria. Se han puesto a disposición de ellas en el horario asistencial un móvil al que las mujeres podían llamar para resolver dudas sobre si los motivos de consulta eran para ir en ese momento al hospital o si se podían quedar en casa. Y en caso de que fuera de ese horario, incluso muchas veces se les daba directamente el teléfono de la sala de partos de los hospitales para que antes de ir, pues asegurarse si el motivo era, quitando unos casos que ya se les remarcaba que sí tenían que ir y que eran urgentes, pues casos que dudaran, poder preguntar antes. Y aquí, claro, aquí la estrategia ha sido que ciertos hospitales más pequeños o en los que se consideraba que no se iban a poder mantener
las áreas más aisladas respecto al resto del hospital, que se supone que tenía más riesgo de infección, pues hay hospitales que sí se han cerrado las salas de parto y se han trasladado a otros hospitales que tenían, por ejemplo, el Sant Joan de Déu, que tiene menos adultos porque es solo materno-infantil, pues ha absorbido los partos de otros hospitales para evitar aglomeraciones en hospitales más pequeños donde era más difícil. Entonces, eso simplemente para aclarar un poco el tema de cómo se ha intentado organizar. Hi ha una pregunta de l'Alba Garcia que diu com penseu que es tindria que organitzar tot el tema d'atendre a les cuidadores, no? De cuidar les cuidadores. Cuidar les persones que cuiden, sí, les cuidadores. Quines mesures es tindria que emprendre o com organitzar-ho? Com a sistema, suposo, sanitari. No ho diu, però penso que és una mica així. Sanitari o de geriatria. Si vols, contesto jo i les meves companyes que afegeixin. El primer que hem de fer és aconseguir creure'ns-ho. O sigui, com a societat ens hem de creure que el cuidar a les persones que cuiden és un dret fonamental. Primer, respectar els drets laborals. Això vol dir a totes les seves vessants i a totes les seves àrees. És el primer. I després, tenir en compte també les seves opinions. Una de les queixes més grans que tenim al personal sanitari és que no se'ns escolta. No se'ns escolta moltes vegades per interessos polítics i que queda molt bé, queda molt maco dir totes aquestes coses a la tele i així, però tots els que treballem sabem des de peu, des de la base, sabem que moltes vegades els missatges no arriben, no se'ns escolta. I llavors, el primer per cuidar les cuidadores és escoltar, veure quines són les necessitats a totes les àrees, posar fil a l'agulla i donar uns pressupostos com Déu mana, respectar el que és la sanitat pública, que fa molts anys que ja sabeu com està la sanitat pública a aquest país, s'ha desmantellat. Hem arribat amb una assistència primària, que abans la meva companya, l'Anna, ho deia. Com està l'assistència primària? Com la tenim en aquest país? Ens creiem o no ens creiem la seva importància? Com tenim l'aspecte de la geriatria? Ens creiem o no? I cuidem de les nostres persones grans? Quin tipus de societat som? Si permetem, perquè no és el que ha passat ara, és el que fa molts anys que es ve reclamant. Què ha passat amb tots els ràtios de personal? Què està passant ara que ens estem trobant que companys i companyes que se'ls ha contractat ara els estan acomiadant de pressa i corrents, quan fins fa 4 dies els han tingut al peu del canó. I ràpidament, quan la cosa ha baixat, el primer que han fet, començar a retallar un altre cop. Això no és manera de cuidar, des del meu punt de vista, per res els cuidadors. I si no comencem per creure'ns-ho, no farem res més. Ja està. A mí me gustaría un poco recoger una de las cosas que se han comentado. Yo creo que la base es el reconocimiento, ¿no?, de los cuidados como el eje de la vida. Es decir, sin ese reconocimiento difícilmente vamos a poder hacer, ¿no? Es decir, si las medidas no pasan por ese reconocimiento, vamos a seguir manteniendo una fragilización y una precarización de los trabajos de cuidado. Y desde ahí es muy difícil poder poner las medidas, porque eso también hace que se entrecrucen todos los ejes de vulnerabilidad, ¿no?, sobre las mujeres, porque al final los cuidados van a caer o van a recaer, ¿no?, sobre aquellas mujeres, básicamente, sobre aquellas personas que están situadas en esos ejes de vulnerabilidad. Por tanto, si no podemos tener un reconocimiento del cuidado como sostén de la vida, tanto en los espacios formales como en los espacios informales, y poner los cuidados en el centro, las medidas que podamos poner serán importantes, pero yo creo que básicamente el eje es ese, ¿no?, poner los cuidados en el centro de la vida. Y a partir de ahí empezar a construir, y a construir de verdad, ¿no? Porque ha sido lo que ha sostenido. Es decir, si algo ha hecho esta epidemia, ¿no?, es que los cuidados han sido esenciales para el sostenimiento, ¿no?, no solamente del confinamiento, sino de la vida cotidiana.
¿no? Salvo de la compra, que no sé por qué, a lo mejor era porque había que salir a la calle, ¿no? ¿O qué? Bueno, jo una mica en relació amb el que deia ara la Maria Luisa, també comentar la importància que jo crec que per mi ha sigut cabdal de les xarxes comunitàries a nivell de barri. O sigui, ha sigut increïble, jo crec, en llocs on ja hi havia una xarxa comunitària important, doncs s'ha fet més palès la importància d'aquestes xarxes com a també xarxes de cura i de sosteniment de la vida i d'ajuda. I després en molts barris o en moltes zones on no existien aquestes xarxes, la necessitat de la creació, perquè al final ens trobàvem, per exemple, des d'atenció primària, inicialment, quan tot va començar, que no podien venir els pacients al centre i tal, i que encara estem en aquesta situació, que hi havia molta gent que no tenia accés potser a la recepta electrònica, a poder-se fer cures. Llavors, jo crec que ha sigut importantíssim també moltes xarxes de voluntaris que s'han creat moltes vegades des de l'Ajuntament i d'altres vegades des d'una iniciativa popular que jo crec que són imprescindibles i que han ajudat en molts casos a molta gent en situacions de vulnerabilitat. Si no dieu res més, jo encara faig uns 3 comentaris més que hi ha hagut. Sobre el tema de les vacunes n'hi ha hagut 2, centrant-nos en el tema de la no obligatorietat actual, per una banda, segons la llei, però per l'altra banda estan demanant per tot, per anar a les escoles, per les colònies, aquest estiu, etc., el calendari vacunal. O sigui, una mica aquest dilema que es troba la gent, no? Després ja la Imma Clarà també ha donat molta importància al treball en xarxa que fan les organitzacions feministes i això es pot enllaçar una mica amb el que diu l'Anna Pujol de la importància també de la xarxa de recolzament, en aquest cas territorial, i la Maribel Rubio, les dificultats de la gent que quan econòmicament ha tingut problemes, que li diuen que no hi ha diners als ajuntaments i tal, i que s'han quedat amb una mà davant i l'altra darrere, tots els temes econòmics. Hi ha hagut algú més que també ha tornat a dir que es pensaven que el nostre debat seria més sobre salut mental. O sigui, suposo que el títol podia entendre's que tot el tema era salut mental, quan una part és salut mental, l'altra, evidentment, és un altre tipus de prevenció també de la salut mental o de promoció de la salut que fem del conjunt de les organitzacions, però que no s'havia entès així per part d'alguna persona assistent. I totes, moltes gràcies a totes, els ha agradat molt, etc. Carmeta, tanca tu, al final tu, o Montse, o tu mateixa. Sí. No, acabo ja, vol dir? Sí. És que no et sento, Margarita. Hi ha molta gent que se n'està anant ja. Que tanquem ja. Sí, ja. Tanquem la xarxa i tot això, però vull dir que... No, sol volia dir la Serena Brigidi, que també ha dit que els ha agradat molt. Doncs ja tanquem, donant les gràcies a totes les que heu estat connectades. Esperem que en general us hagi agradat, malgrat que en algun cas s'esperava alguna altra cosa. També amb el xat jo he posat la publicació que ens han fet a XarxaNet avui per si vol, que també és un complement de tot aquest debat. I també els manifestos i les coses que tenim penjades a la nostra web. Bona tarda a totes i fins una altra i gràcies a tothom. Adéu.